On se situaria el Club Bàsquet Salou si la desfeta de l'antic parquet i les constants absències per lesió o malaltia no s'haguessin produït? Almenys no pas amb tanta intensitat com ho han fet fins ara. No hi ha resposta. Si la tinguéssim, tampoc tindria valor estadístic, ja que els de Jesús Muñiz són el que són, un dels candidats a patir per la permanència a l'Ale Plata. Per canviar l'afirmació, caldrà ser tan o més regulars a domicili que a casa i on s'han sumat 3 victòries de 7 possibles últimament. Abans del duel contra el Cartagena de diumenge, també al Milà, és com si la temporada arrenqués un altre cop. Casella de sortida i igualat al Salou amb la zona de play-out. A l'inici de la segunda vuelta jugábamos un partido contra Mollet prácticamente sin red, ¿no? Sabiendo que ese partido de perderlo nos quedaba una segunda vuelta muy complicada, ¿no? Y el equipo dio un paso adelante, ¿no? Entonces, es lo que vamos a seguir haciendo, pensar en el siguiente partido. Sabemos que dependemos de nosotros y a pesar de que los rivales son duros, pues tendremos que poner la máxima exigencia, la máxima fortaleza mental para salir de aquí. Justinas va ser baixa contra l'Alginet per grip i CJ Barsdale pateix molèsties al genoll que el fan ser dubte per al cap de setmana. Xavi Hernández tampoc va treballar en condicions arran d'un altre grip. Són causes que cal tenir presents quan la conseqüència dictamina que els de la capital de la Costa Daurada hauran de remar molt per salvar-se. Y si algo tiene bueno este grupo es precisamente eso, ¿no? La fuerza del grupo, ¿no? Y yo creo que este partido, a pesar de las bajas que teníamos, el equipo estaba convencido de que lo podía sacar, estuvimos a punto de sacarlo. Esa es la parte más positiva, ¿no? De que el grupo siempre se hace fuerte. Queden 7 partits i un és al marge respecte al descens. Per darrere, l'Horta Godella n'arrossega un altre dependent que podria situar el Salou de manera provisional en plaça de promoció per la permanència.